presento una mica, Màrius. Doncs, com podeu veure, és escriptor, enigmista, traductor de l'anglès, creador de jocs, columnista i etc, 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 no? Que té desenes de llibres publicats per a grans i petits, joves i no tan joves, òbviament, i llibres traduïts a altres llengües. He vist com el castellà, òbviament, l'italià, el romanès i el coreà, també. No sé com t'has fet per fer això, però bé, fantàstic. A mi m'asseguren que és una traducció fidedigna, jo no ho he pogut comprovar, però sí. I el polonès també. Hi ha obres que no estan traduïdes al castellà, però estan traduïdes a l'italià, al polonès o a d'altres llengües. És curiós, això, sí. Sí, sí, fantàstic. I aquí la teva obra, esmentaré només la teva versió en català actual de Tirant lo Blanc, de Junot Martorell. Va ser publicada l'any passat, no, el 2020. Després la novel·la Jugar-s'hi la vida, que és una altra novel·la negra, em sembla, del 2019, i el llibre que em va fer molta gràcia d'on trec el temps, perquè m'agradaria saber-ho també, en el meu cas, que és un llibre que és una barreja de gèneres i juga una mica amb tot això, no? La idea de l'escriptura, del temps, que és un llibre de 2017. Però hi ha moltíssims llibres més. El Màrius Serra té una pàgina web i podeu trobar-los allà si hi ha alguna cosa que us interessa. Però, com podeu veure, es tracta d'un individu sumament polifacètic i versàtil, i era el que necessitàvem avui per parlar del dia de Sant Jordi, que és un dia polifacètic i necessita gent versàtil per viure'l, no? I clar, i també el tenim aquí per parlar-nos de la seva novel·la, la novel·la de Sant Jordi, sobre aquest dia, que és el 23 d'abril, com sabeu. Doncs, Màrius, comences parlant-nos una mica de Sant Jordi. Què és Sant Jordi pels catalans, per Catalunya? Com funciona això? Aquest guirigall de dia, no? Sí, molt, molt bon dia, bon giorno a tutti. Jo no parlo l'italià, el meu italià és un po' eterodosso, però sí que vull començar llegint en italià, de la versió italiana del romanzo di Sant Jordi, una part dels capítols on intenta reproduir el que fan les ràdios tal dia com el dia de Sant Jordi, perquè és un resum de tots els tòpics i respon a aquesta pregunta que em sembla que per als que potser el català us resulti fonètic, us resulti potser una mica difícil de seguir encara, us situarà. És un locutor estrella, real, a la nostra societat, que es diu Jordi Basté, que diu des de la seva emissora el bon dia de Sant Jordi. Sono le otto. Buongiorno, Catalogna, esordisce Balanzoso. Vi salutiamo dal Palau Robert, da dove, a partire da ora, andrà in onda il programma speciale di San Jordi, il giorno più bello dell'anno. C'è una notte piena di attesa, è quella dell'Epifania. E c'è un mattino pieno di emozione, è quello di San Jordi. Certo, anche il giorno di Natale e la Diada sono importanti, ma San Jordi è proprio speciale. Soprattutto quando è un giorno feriale e quando, come oggi, fa bello. Quando le persone vanno a scuola, all'università o al lavoro e, a un certo punto, si concedono il lusso di staccare e di dire «torno subito». San Jordi è la giornata mondiale del «torno subito». Che i bambini escano da scuola per andare a comprare una rosa alla mamma, che emergano dalle aule e si immergano tra le bancarelle di libri disseminate in tutto il paese. Oggi tutti vanno e vengono e tutti vogliono guardare, anzi guardarsi intorno per usare l'espressione che meglio rappresenta lo spirito di San Jordi. Passeggiamo, ci guardiamo intorno e osserviamo gli autori agli stand come se fossero schimmi. E gli autori schimmi aspettano con ansia di poterci dare in adozione il loro libro con la firma in bella mostra. Che meraviglia un giorno come oggi! E ovviamente la rosa, il fiore che simboleggia l'amore, il rispetto, il desiderio, l'affetto, la gratitudine, la compagna, la madre, la figlia, l'amore simboleggiato dalla rosa, l'amore simboleggiato dal libro. Che
che programma ci aspetta oggi davanti alla folla che riempirà questa serie, che cominciamo a essere molto richiesti dalla gente che già è quest'ora chi segue qui nei giardini del Palau Robert di Barcellona, dove ci verranno e trovare tantissimi personaggi locali e stranieri, mille nomi che cominciano proprio adesso dopo la sigla. Sono le 8:02, benvenuti a El Mon. Disculpeu el meu italià i els accents fora de lloc, però això és Sant Jordi. Sant Jordi és una festa amb tot el que té de bo i de dolent. És un gran, una gran trobada, una congregació. És com la final, com una final entre equips de futbol, però amb el llibre com a protagonista, la qual cosa la fa molt, molt, molt especial. Per tant, té aquest punt que la pandèmia de moment ens ha frenat i que estem, des que va sortir la novel·la fins ara, ha canviat una mica la situació, però té un punt insòlit d'esdeveniment de cultura de masses centrada en l'alta cultura de la tradició, que és els llibres, la literatura, els llibres de tot tipus, de cuina, de flors, de tal, barrejat amb la societat mediàtica o multimediàtica que vivim ara, amb tota gent famosa o coneguda que fa llibres només per sortir al carrer a firmar i a tenir un bany de masses. Per tant, Sant Jordi és una festa difícil d'imaginar si no l'has vista créixer, que té un origen clarament culturalista, que té gairebé 100 anys ara, que a partir dels anys 70 amb la dictadura Franco esdevé de gran reivindicació cultural de la cultura catalana i que a partir de la revolució industrial dels mitjans de comunicació esdevé un fenomen de masses. Perfecte. Jo crec que, no sé si ja és l'Antonino, és un dels meus estudiants, Antonino, si hi ets, si pots encendre la càmera. Oh, i... Prof ha detto che non riusciva a venire. Fantàstic. Li ha mandat una mail. Ah, no l'ha vista. Oh. No he vist el mail. Doncs bé, et faré jo la pregunta que volia fer-te l'Antonino, ja que has esmentat això del franquisme dels anys 70, no? L'Antonino va veure que vas néixer l'any 1963, doncs va pensar, ostres, a veure si es recorda del seu primer Sant Jordi després de Franco. Com va ser aquell primer Sant Jordi i com va ser Sant Jordi, no, després del franquisme? Això, una reivindicació de la cultura catalana, clarament una manera, no, de sentir-se i d'expressar-se lliurement, no, després d'aquells anys. Com vas viure aquell primer Sant Jordi? Què va canviar, no, després del franquisme? Sí, el dia de Sant Jordi? L'any de la mort de Franco tenia 12 anys. L'any 75, jo tenia només 12 anys. I, per tant, ho recordo, però ho recordo com a un nen que veu una festa, era una festa molt menor, molt més petita, que no és ara, amb els barris, a la ciutat de Barcelona, però a tots els pobles del país, amb parades davant de les llibreries i una mica al centre de Barcelona una certa aglomeració de gent, a la Rambla, entre la plaça Catalunya i Colom, i al mar, una mica més del que després ha sigut el gran esclat. Jo, els primers Sant Jordi com a adult, que recordo, sí que era una reivindicació clarament, diguem, era el dia que es venien més llibres en català, i per tant hi havia un esperit cívic amb la rosa, el llibre, el moment en el qual els autors eren com uns éssers molt desconeguts, no hi havia tele en català, o molt poca, alguna desconnexió, no vivíem amb la societat de la imatge que vivim ara, de manera que anar a veure un autor, jo recordo veure Manolo Vázquez Montalbán firmant llibres i era com anar a veure una persona que venia, que sortia d'un llibre, com la cultura llibresca, no? De mica en mica, els primers Sant Jordi que jo recordo anar a firmar com a autor, jo tenia 24 anys. Això vol dir que estem parlant de l'any 87.
ja feia 12-13 anys que havia mort Franco, però només feia 6 anys del cop d'estat de l'any 81 i, diguem, després això ja són altres qüestions, però vull dir que la reivindicació continuava ben viva i, de fet, jo vaig anar a firmar com a autor amb el meu primer llibre amb un altre autor que es diu Jaume Capó, un bon amic, manacorí, mallorquí, i vam anar a firmar i la gent es pensava que érem llibreters i ens deien té l'últim de Vázquez Montalbán? No, no, jo vinc a firmar el meu, no? A la Rambla. I era una cosa no tan organitzada com ara, però sistemàticament acabava amb una manifestació i la policia perseguint els manifestants. Vol dir que el primer Sant Jordi, jo recordo que vam acabar a la tarda vespre, corrent, no? Amagat. Però no és el primer després de Franco, sinó és el del 87. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ja crec que tenim un panorama, no, d'aquest Sant Jordi, del que va ser Sant Jordi en aquells anys i el que és avui dia Sant Jordi, no? I precisament, parlant ara una mica més de la teva novel·la, no? Com va néixer la idea aquesta d'escriure un llibre, una novel·la sobre el dia de Sant Jordi? Va ser una intuïció o va ser una reflexió sobre, ostres, aquest dia és un dia important, podríem passar moltes coses, no? Doncs inventem-nos una història, no? O com va ser això? O simplement un joc? O hi va haver un esdeveniment particular que et va inspirar? No sé. Mira, l'origen de les novel·les sempre, i a mi m'agrada molt que sigui així, és una aventura diferent. Hi ha vegades que, com molt bé dius, és un fet que ho provoca que comencis a escriure o que tinguis el projecte d'escriure una novel·la. En el cas de la novel·la Sant Jordi, i després en parlarem també de jugar-s'hi la vida, és a dir, de fer una novel·la de caire de novel·la negra centrada en un personatge, amb l'Oriol Comas, que és el protagonista de la novel·la, etc. Això va sorgir per sedimentació. Jo, com he dit, vaig començar a sortir a viure el Sant Jordi amb 24 anys. Això vol dir que jo diria que els he viscut tots menys un any que vaig anar a Cork, a Irlanda, perquè organitzaven el Sant Jordi a Irlanda i alguns autors, me recordo amb el Sebastià Alzamora, vam anar a Cork i a llegir i fer lectures en anglès, jo soc filòleg anglès d'algun fragment de novel·les nostres i jo diria que és l'únic Sant Jordi que no he viscut a Barcelona, llevat del de l'any passat, que la pandèmia em va fer viure'l a casa, tancat, i que va ser molt trist i depriment, no? Però bé, això vol dir que cada any anava acumulant experiències, algunes d'elles còmiques, sobretot quan et confonen, de dir, home, Sergi Pàmies, em pots firmar el llibre? I jo, mai tant, sí, jo mai no dic que no. Màrius Carol, què tal, com estàs? Et van confonent amb gent, això a mi em feia molta gràcia. I altres qüestions d'aquestes. Però, perdona, firmaves Màrius Serra o Sergi Pàmies? No, Sergi Pàmies, jo llavors sempre, perquè el llibre era seu. Jo no, imitant la cal·ligrafia. Molt bé, molt bé. No, no, jo seguint amb versemblança el guió. Bé, la qüestió és que passaven moltes coses d'aquestes, però alhora també era un dia de molta tensió i molta eufòria, però una festa continuada que s'aixecava a les 7 del matí normalment per anar a una ràdio o, quan ja vaig ser més gran, li portava una rosa a la meva mare de bon matí perquè sabia que acabaria molt tard a la nit i de festa i bevent i no, ja no li portaria mai perquè acabaves totes les festes que ja, en fi, que és molt llarg. I era un dia que tenia aquesta ambivalència, que era una gran festa i acabaves rebentat i vivies situacions còmiques i altres que deies, això és un guirigall. De 10 a 11 he de ser a la plaça Catalunya. D'11 a 12 he de ser a l'altra punta de Barcelona. Estrès, no? Veies autors que ho vivien bé, autors que ho vivien malament. Algun any tenies èxit i tenies cua. Un altre any no venia ningú, ni la família, no? A veure't i tu estaves mirant de reull el que tenies al costat. Total, que jo durant molts anys vaig anar atresorant documentació sense que jo ho sabés i es anava covant a la memòria dins del cap de l'idea de dir, hosti, potser algun dia
tot això sortirà, potser escriuré algun dia. I definitivament el que veies és dir, si escric sobre això, mataré algú! Perquè si escric sobre això hi haurà morts aquí, perquè jo veia la tensió, la que jo vivia i la que jo veia entre autors, mediàtics, no mediàtics, no? Un autor literari veient com al seu costat un presentador de tele té molta cua i amb ell no li ve ningú, i tu detectaves, no? Aquesta, una foto, que es fa una foto tots els autors, i tu deies, si ens fessin la foto per darrere hi hauria ganivets, no? De gent matant el del costat per sortir més gran a la foto. Total, que jo hi veia aquest punt satíric i gairebé còmic, però amb, de crim. De manera que no sé quan va ser que vaig dir em posaré a fer la novel·la, però llavors sí que, ja en parlarem d'això, va sortir pensant qui l'havia de protagonitzar i que si era una novel·la, si jo gosava posar-me en el gènere negre o una sàtira del gènere negre, necessitava un personatge per a aquesta novel·la. Moltes gràcies. Pregunto als meus alumnes, ho enteneu tots? Ho enteneu tot el que diu el Màrius? Podeu seguir sense traduir a l'italià? Si voleva, jo parlo un piccolo d'italià, no? Ma... No, non è preciso. No, no, migliore, no. Millor que no, Mastrani. L'Adrià no diu que no. És el dia de Sant Jordi, podem parlar en català. Podem parlar en català. I esteu acostumats, a més a més. El meu italià millora molt després de la segona cervesa, però avui només tinc aigua. O sigui que farem en català. I el meu català també, però el dia de l'examen no podeu utilitzar això, eh? Aquest, aquesta estratègia no, eh? Les dues cerveses al dia de l'examen no. Després de l'examen sí, i tant. Però, doncs, Màrius, ja que has parlat del gènere negre, no? Sí. Jo, mentre llegia la teva novel·la, vaig pensar això. Ja pensava escriure una novel·la negra. M'has dit que més o menys sí, perquè hi havia molta sang metafòrica, no? I clar, però quina és la teva relació amb aquest gènere, no? Perquè has dit que sí, però al mateix temps volia fer una mena de sàtira d'aquest gènere. Per què? Quina és la teva relació? Has parlat del Manuel Vázquez Montalbán, que era un grandíssim escriptor de novel·la negra. Doncs això. Jo sóc lector, sóc lector de novel·la negra. Camilleri, per exemple, l'he llegit molt, tant en italià com en les traduccions que fa el Pau Vidal, que són el català, que són molt riques en la qüestió lingüística, però també Mankell o Pierre Lemaitre. És a dir, jo sóc un lector omnívor, en el sentit que ja m'interessen molts gèneres i va per èpoques, evidentment. També la novel·la negra, però, en canvi, no sóc un, un expert, i sobretot les etiquetes em malfio sempre perquè acaben generant, diguem, una ortodòxia. Sobretot a mi m'interessa l'heterodòxia. També hi ha ortodoxos de l'heterodòxia, eh? És a dir, hi ha avantguardistes que l'Ulipo o l'Oplepo, l'Opificio de Literatura Potencial italià, justament neixen contra l'ortodòxia dels heterodoxos, que volia dir les avantguardes històriques, no? André Breton, un determinat tipus de camí. A mi això no m'agrada. A mi m'agrada fora les etiquetes. Ara, li reconec que la novel·la negra, en la seva tradició, des d'Edgar Allan Poe, a l'hora de crear algun personatge com August Dupin, en aquest cas, que investiga, és una aproximació semiòtica a la realitat utilitzant la narrativa, que sí que m'interessa, i evidentment Patricia Highsmith té novel·les extraordinàries, Agatha Christie és tot un món en ell mateix, i per tant no me'n sentiràs mal parlar mai, però no formo part d'una església, de cap església, intento no formar part de cap església. Llavors, en aquest cas, tenia clar que hi hauria morts, com deia. Tenia clar que hi hauria el punt satíric, humorístic i autoparòdic, també, perquè jo m'acabo posant com un dels personatges de la novel·la i no em tracto gaire bé, per dir-ho així. Ho intento, ja que maltracto d'altres, que podem dir noms i cognoms, alguns coneguts arreu del món, d'altres inventats,
o relacionats amb algun personatge, però jo començo tirant-me pedres a mi mateix. No? Ara bé, necessitava, diguem, un objectiu. I la novel·la negra, a diferència de la novel·la sense etiqueta, sempre té un objectiu. Hi ha un cas que, per entendre'ns, no admet, si no el gènere no li agrada, un final d'òpera aperta. No li interessa un final de vostè mateix. Pot deixar-ho una mica obert, però si no, gairebé el lector se sent com un frau, no? un decebut. De manera que m'hi vaig acollir i aleshores el que et deia abans que ja començava a parlar de personatges, doncs quan vaig pensar en qui havia de ser, vaig pensar no ha de ser un detectiu. No vull que sigui una novel·la policíaca. Surt policia, surten els Mossos d'Esquadra. I hi ha un moment en el qual, a més, la realitat política del moment en què sortia la novel·la era molt determinada i per tant, hi ha un compromís, un codi realista dins del que és una visió satírica. No? I el personatge protagonista no és un detectiu ni un policia, sinó un expert en jocs. Això és... Però la meva relació amb la novel·la negra és com a lector i en cap cas et menys tindré o et diré és... Ah, no és literatura. No, i tant que sí. A mi l'únic que no m'agrada és cenyir-me a una etiqueta. Això no m'agrada. Però m'hi acullo amb humilitat, perquè costa molt encaixar les peces d'un cas perquè argumentalment funcioni i no decebis els lectors a dir que hi ha una inconsistència. Costa molt. Sí, i ja que has parlat de l'obra oberta, no? L'òpera aperta de l'Umberto Eco, sí. Em sembla que potser la manera de matar aquests autors ve una mica del nom de la Rosa, o no? I ja que parlem de Sant Jordi, el nom de la Rosa, perfecte, es cau perfectament. I tant, és perfecte. Home, evidentment, una de les meravelles, i que Eco, el nom de la Rosa, utilitza, de la novel·la negra, sempre és buscar... vies, diguem, que puguin sorprendre també en la criminalitat, no? Això és evident. Llavors, òbviament, el llepar, o sigui, la manera de matar de l'Umberto Eco, el nom de la Rosa, la trobo genial, molt ben trobada. Llavors, jo aquí el que buscava era una manera de matar simbòlica, de manera que hi hagués aquesta mena d'injecció. Hi ha molts casos, perquè la màfia russa també... fa servir tota mena de substàncies, no?, per matar gent. Però m'interessava que tingués la dimensió metafòrica de l'ego. De l'ego. Perquè jo crec que el motor de molts autors, de tots els que som creadors, si no, no ho faríem, és l'ego. Tenim un motor a dins que ens fa creure que som els reis del món, tenim un rei al cos, que el que escrivim és molt bo. Llavors, l'ego, el dia de Sant Jordi, passa per una prova d'estrès, no? Perquè l'escriptor pot creure que és el millor del món quan està tancat aquí. Jo estic ara aquí al meu estudi, veieu? Tots són llibres, tots són amics. Tots aquests creuen que jo sóc el millor escriptor del món. Tots, perquè són amics meus. Ara, quan surto al carrer, un dia com el dia 23, i em posen amb 8 o 10 escriptors més, i un té una cua llarga de gent que li va firmar, i jo tinc una persona, el meu ego sent... Ah, no, es desinfla. Llavors, aquí aquest joc i aquesta voluntat de paròdia, de sàtira i d'autocrítica, en general al món dels creadors, dels escriptors, que sovint tenen un principi de realitat més baix que els músics o els actors que veuen el seu públic, que viuen l'aplaudiment directe, que viuen l'èxit i viuen el fracàs d'una manera molt més directa, l'escriptor no. L'escriptor pot morir creient que ha fet la millor obra del món i la gent està mal parlant o no llegint-lo. No? El dia de Sant Jordi era molt bo per mostrar això com in vitro, un laboratori. Llavors, sí, Eco és un sistema, però m'interessava molt matar algú a partir de desinflar-se. Això del greix, hi ha una inspiració en una llegenda popular catalana de les Terres de l'Ebre i del País Valencià també, que és lo siginero. El sagí és el greix, és les xitxes, diguem, però el siginero era com un home del sac, com, no sé, en italià què seria, el papu? No. És l'homonero. L'homonero.
que vindrà i s'endurà les criatures, no? Exactament, és això. Doncs és una variant que totes les cultures té, però que xucla, teòricament mata nens per endur-se el seu greix quan no hi havia electricitat per fer servir llum, no? En fi, és una llegenda. Llavors, a partir d'aquí, sí que vaig pensar que havia de ser un sistema de mort que mèdicament seria difícil d'explicar i per això em vaig inventar un producte musculín que servia per desinflar els egos tan inflats que tenim els escriptors. Dels autors, no? I ja que has esmentat els amics que tens al teu voltant, quines són les influències literàries que t'han ajudat a escriure aquesta novel·la, no? Perquè he detectat la del Bolaño, segurament, però també amb els Detectives Salvajes, no? Però també hi ha, no sé, jo diria que també Italo Calvino, només per la manera en què jugues amb els lectors, no? I amb les paraules i tot. I, a més, he d'admetre que he triat la teva novel·la perquè cada capítol comença una hora diferent. I això, nosaltres que ensenyem català, sabem que és una tortura per als alumnes. I doncs, el dia de l'examen, doncs bé, quina hora és? I hauran de dir-me l'hora. I tres quarts de nou, tres quarts i mig de nou. Clar, això és. Tres quarts i mig i dos minuts de set, no? Aquestes coses, no? Sí, sí. No, però les influències literàries. Perquè, sí, aparentment és un llibre molt divertit, però hi ha literatura i es nota. I això és important. Sí, sí, jo sóc molt lector de Calvino, també Bolaño, evidentment. A veure, jo quan... No hi ha cap model de novel·la negra en aquest cas, perquè el que em preocupava més era justament domesticar el temps, i això volia que la novel·la comencés i acabés el dia de Sant Jordi, des de bon matí fins a última hora, no? Clar, és veritat que si una nit d'hivern un viatger, per exemple, no, Calvino és olipià, és l'únic membre italià de l'Olipo, a partir del qual després neix l'Oplepo, hi ha molta reflexió. Pirandello, evidentment, reflexiona amb el seu joc, amb els personatges, no, des de l'àmbit teatral, en aquest cas. I aquí sí que hi havia també una certa voluntat de fer paròdia de l'autoficció. L'autoficció ha estat una moda, com sovint passa en literatura, que de tombant de segle, que ha fet que hi hagi molts autors que l'utilitzen, l'han utilitzada com a novetat, però que n'han fet abús, també, no? Igual com es pot fer sàtira o paròdia de la novel·la de cavalleries, no? I el Quixot n'és un exemple magne. Jo aquí també volia fer una certa paròdia. En aquest cas, un autor parodiat i que surt aquí, segurament conegut, que utilitza el seu jo constantment en la seva literatura, és Javier Cercas, que té una omnipresència des de Soldados de Salamina en aquest narrador que alhora és personatge, no? I que arriba un moment a ser... a mi em satura. Per tant, jo aquí i volia jugar, hi ha un mirall, hi ha un joc de miralls, en aquest sentit és molt de Calvino, d'una novel·la dins de la novel·la, perquè la novel·la que escriu Màrius Serra de ficció es diu Eleusis a Sant Jordi, una novel·la en la qual es maten a personatges, diguem, reals, com Javier Cercas o Pilar Rahola, autors de bestsellers, i aquests, diguem, són de ficció, aquests crims. I després, clar, ell, quan comencen a morir autors de bestsellers estrangers, esdevé un sospitós, perquè, clar, en realitat, la novel·la que està llegint el lector, que és la novel·la de Sant Jordi, acaba sent aquest joc de nines russes, capses xineses o capses xineses, directament, o nines xineses o capses russes, una barreja és igual, no? Ficció i realitat. I bé, les influències de vegades són més inconscients que no conscients. Però el que segur que no hi ha és la repetició d'un model, en aquest cas. Jo mai no havia escrit, fins aquí, una novel·la on morís tanta gent i que volgués
fer de la mort un espectacle, diguem, que és el que fa la novel·la negra, no una, diguem, una anàlisi moral de la mort, sinó un espectacle en consonància al que és una festa que neix de la cultura i acaba sent, de vegades, un gran circ, una gran farsa, una gran representació. Sí, em sembla que amb això que has dit, això que has dit dona peu a la pregunta que tenia Naike, que és una estudianta meva, i doncs, Naike, si vols fer-li la pregunta aquella sobre el dia de Sant Jordi com a dia més aviat, no massificat o alguna cosa d'aquestes. Endavant, Naike, quan vulguis. Llegeixo la pregunta perquè estic emocionada. Molt bé, Naike. Endavant, no et preocupis. Tots estem emocionats, eh? No et preocupis. D'acord. Segons vostè, es poden compartir, almenys en part, les crítiques de l'assassí per com es celebra la Diada de Sant Jordi? I em refereixo sobretot al consumisme i al fet que molts llibres es publiquen no pel seu valor literari, sinó perquè són productes de màrqueting. Molt ben llegit, Naike? Sí. Gràcies. Et responc, sí, comparteixo aquesta crítica, però ho matiso. Primer de tot, jo critico la festa de Sant Jordi perquè me l'estimo. Me l'estimo a morir. I, de fet, l'any passat, probablement en plena pandèmia, un dels dies més tristos de l'any per mi va ser el 23 d'abril, que em vaig haver de quedar a casa i que els carrers eren buits. Per tant, com que en formo part i d'una manera entusiasta i la conec, perquè l'he vista des de molts punts de vista, la critico. He fet que el personatge d'un editor exquisit que fa aquestes crítiques, diguem, marqués una idea que molta gent hem tingut i que cal, com sempre, gestionar, no? És veritat que hi ha gent que parla de Sant Jordi com el dia de la literatura, això és mentida, és el dia del llibre, és el llibre com a producte que es compra i es ven. És veritat que en aquests últims anys, jo crec que això es anava corregint i ara amb la pandèmia potser tots repensarem models de moltes coses, una de les quals aquesta. És veritat que això que conté la teva pregunta és real. El fet del llibre transformat en objecte d'autògraf. Igual com una samarreta d'un equip de futbol. Tu ets de la Juve o del Milan o de l'Inter i el teu gran heroi li demanes que et firmi a la samarreta. Doncs això, la indústria editorial ho ha sabut llegir en una... Penseu que s'han arribat a vendre a prop, en la campanya de Sant Jordi, ja més enrere, aprofitar tot el mes, parlem de tota la campanya, no d'un dia, 2 milions de llibres. És molt bèstia, això. Clar, què vol dir? Que molts llibres van ser pensats, encarregats, potser escrits per algú que no era la persona que els firmava, perquè la que en firmava era un esportista, un presentador de la televisió, un polític, i per sortir al carrer a les masses a viure la festa. No? Això és lícit, naturalment que és lícit. És criticable? Sí, és criticable, i per això ho critico. I per això em faig sàtira. Això també pot donar força al sector. Sí, si hi ha editors, diguem, amb prou capacitat, amb prou criteri, com per utilitzar la necessària força econòmica que implica vendre llibres i posar-ho al focus de la societat en primer pla i aprofitar-ho per editar el que ells creuen que té qualitat, diguem, és una energia important. Per tant, és una, diguem, un terreny de joc en el qual val la pena jugar. Val la pena jugar, però cal jugar amb criteri. Igual com hi ha altres coses del consumisme que més valdria eliminar directament, un determinat tipus de turisme, per exemple.
un molt específic, que ara no ve el cas, però en podríem parlar, del qual no és que calgui jugar, és que cal eliminar-lo, diguem. En el cas dels llibres, no, jo no, ni molt menys se m'acudiria dir que hi ha llibres que no s'han de publicar, no, que es publiqui tothom el que vulgui, però posem el focus on toca. Llavors, això, que és un debat recurrent, és un debat bastant recent. És a dir, quan als anys 70 jo era nen i anava, firmaven escriptors. Era el dia, no? Llavors, a la que allò va créixer molt, tothom hi va veure una finestra d'oportunitat. I va anar creixent, i van començar... Jo he firmat al costat d'una estrella del porno. Una... Sí, sí, escolta, estava impressionat jo allà, al costat de youtubers. Polítics, un que és president de Cantàbria i que fa llibres, un tio, un polític en actiu, que feia mítings al meu costat. I clar, tu tenies una cua i ell se li congregava gent i era una dinàmica de plató de televisió. Aplaudiment, un discurs molt diferent de demanar signatures. O gent que no signatures, sinó fotos, no? Que és on estem ara, selfies. Amb la qual cosa, el llibre, bueno, era una excusa. Jo vull un selfie per aquí, tu amb una taula entremig, la cosa es complicava molt. Llavors li donava el mòbil al darrere. Fàcim una foto al darrere amb el mòbil, l'altre. Ai, ara no sé. En fi, un sainet, una cosa còmica, no? Això, que és el que jo vaig voler reflectir de la manera més divertida possible, literàriament, sí que amaga al darrere una crítica que no és amarga, sinó una crítica fonamentada de dir, som conscients de què és el que mou tot això? I jo, com a escriptor, hi ha un moment, hi ha un paràgraf que m'agrada molt d'aquesta novel·la, i que ara no llegiré perquè no el trobaria, que faig que el personatge Màrius Serra reflexioni sobre el grau de meravellament que significa continuar escrivint. És a dir, la meravella d'escriure, que cadascú se sabrà la seva, d'on ve. Això és el motor de tot. És a dir, no hi ha rius si no hi ha una font, si no hi ha una déu, un manantial, un lloc d'on sorgeix l'aigua, no? I de vegades això es perd de vista. En aquest sentit, el consumisme per se no és dolent. El problema és la qualitat dels aliments que consumim. Igual com volem bons aliments, també volem que els llibres, no necessàriament literaris, poden ser llibres, diguem, de qualsevol tema, però no estiguin fets com si fos un quadern per fer un autògraf. En aquest sentit, sí que et responc que hi havia una voluntat clara de fer una crítica global que comparteixo amb molta gent de tota la cadena i que no només és una qüestió de puresa, no es tracta de puresa, al contrari. I no es tracta de dir, no, jo sí, jo sóc dels bons, sóc literari, tu no, perquè tens un programa a la tele. No, no és això. Es tracta de tenir criteri i de veure què importa i què vol dir fer un esdeveniment centrat en el llibre que congregui milions, centenars de milers de persones a Barcelona i a tot el país remogui i faci sortir la gent al carrer, que es facin regalar llibres i roses, no? Per tant, tota aquesta energia, dirigir-la cap a alguna altra banda. Molt bé, gràcies. I ja que has parlat d'autors estranys, com l'estrella del porno, el polític de Cantàbria, com vas crear els autors que mates després? O sigui, quins són els models? Perquè hi ha uns models reals i això també és divertit, no? Endevinar una mica qui és qui, no? Dintre d'aquest llibre, perquè a més dius que els autors que mates són els únics reals, quan en canvi no, en aquest joc metaliterari, no? Hi ha un joc metaliterari, com molt bé dius, de la novel·la dins de la novel·la, que això va ser una solució també, que això ja en podem parlar, per introduir elements que, de la política i de la història contemporània que estaven passant en aquell moment quan jo estava corregint, quan amb l'Oriol Comas i jo estàvem revisant, perquè després en parlarem del gènere de la coautoria que tenim aquí, estàvem revisant el text, no? I hi havia una suposada, un dia de Sant Jordi del 2018, i això ho estàvem corregint el 2017 quan vam passar aquí els fets del 1 d'octubre i coses inimaginables que no ens hauríem imaginat mai,
com policia pagant a la gent perquè anava a votar. En fi, fets que potser alguns dels estudiants ho coneixeran perquè van transcendir mediàticament arreu del món i d'altres potser no, i ara no m'allargaré. Però em va servir la novel·la dins de la novel·la. Vaig introduir tot de canvis que la gent quan ho llegia al febrer del 2018 deia però si polítics a l'exili o a la presó els tenim d'abans d'ahir, com és que aquí hi són? Doncs són perquè hi ha aquest joc de capses xineses, diguem, i de nines russes o del que vulgueu, que m'ho va permetre. Llavors, en aquest joc va ser quan vaig veure que els autors amb nom i cognom que moren, morien a la novel·la dins de la novel·la. Javier Cercas, Pilar Rahola, Ildefonso Falcones o Màrius Serra. Aquests són els que tenen nom i cognom. Però els meus advocats em van dir més val que no matis gent amb nom i cognom que algú et pugui confondre realitat i ficció. Això s'han donat casos. I després, amb la judicialització de la vida que va començar llavors, imagina't, no? De manera que, sense cap voluntat, però sí que t'explicaré, vaig començar a fer models en la novel·la, els autors de bestsellers que moren representen una determinada opció literària. I, per exemple, a ningú se li escapa que Paulo Cenoura, Cenoura en portuguès vol dir pastanaga, com és en italià pastanaga, Simone? Carota. Carota, no? Carota. Com Carlota, també, o Carrota en alguns llocs de Catalunya. Cenoura, Carota. I qui menja pastanagues? Els conills. I com es diu conill en portuguès? Coelho. Bé, doncs el model era Paulo Coelho, evidentment. Però què és? Perquè jo li tingui mania a Paulo Coelho? No, home, no. Escolta, fantàstic. Sinó perquè és una determinada aproximació al bestsellerisme, al bestseller, des de la mística, des de la filosofia... Vaja, a mi, jo em sento estafat per aquestes aproximacions. No per Coelho en concret, que llegeixi qui vulgui, sinó per tothom qui utilitza el pensament, la filosofia, la mística, per raons clarament comercials. Clarament que acaba generant un tipus de literatura que és terapèutica de sortida, ja que gairebé te la venen com un model de vida. No? Llavors, això era un. Fusenbeck. Un altre que mor, Fusenbeck, algú que em cau molt simpàtic, d'altra banda, un autor francès, i vaig jugava, tots tenen un joc de paraules darrere, i és Houellebecq, Michel Houellebecq. Michel Houellebecq és un enfant terrible, sempre al revés del món. És una altra manera de prosperar. I jo ho puc aplaudir. Hi ha algunes novel·les que m'han encantat i d'altres que he pensat, quina patilla, quina cara, no? Però és igual, era com un arquetip. No es tractava de matar... Home, això es veu al títol de la novel·la del Fusenbeck, que ara... Sí, El missioner. Sí, no? Hi ha La submissió, que és el que ell va publicar, i El missioner, que és una postura sexual, no? En realitat, sí. Bueno, hi havia aquest. Després hi ha el Joe Bradeter, és una traducció del noruec, d'un autor de novel·la negra que, a més, a mi em diverteix, Jo Nesbø, que és noruec, i que en català vaig agafar que n'és de bo en català i ho vaig passar a noruec. I era alguna cosa semblant a Bradeter i vaig mira, ja el tenim, no? A més, a escala. I quan ve a Barcelona, quan venia, almenys, a promocionar les seves novel·les, gràcies a un bon amic, el Xavier Gafarot, que més o menys és l'Efa Garota de la novel·la, que és un anagrama, però que és el cap de premsa d'edició 69, que és bastant a prop d'edició 62, diguem, però en aquest punt, doncs, ell l'acompanyava a Montserrat perquè anés a fer escalada, perquè el Nesbø era molt escalador, no? I, bé, sí, coses que se saben. Vull dir que, insisteixo, no és que diguis, no, censura, no. Era un arquetip. I després hi ha l'autor que ve a ser la Rowling, però en comptes de crear el personatge del seu... Ai, ara no em surt el nom del personatge de la Rowling. Harry Potter, no. Ara, Harry Potter, doncs crea un personatge femení, que és un altre fenomen curiós, també, d'un tipus de literatura
juvenil, que en diuen crossover, en definitiva, era una radiografia. Aquests són els més venuts. Aquests són els més venuts. El que hi havia la reflexió de fons, que després argumentalment jo no faré spoilers perquè si algú de vosaltres o dels estudiants se la vol llegir, que en gaudeixi, però hi ha una contraposició interessant que jo vaig voler treballar i sobretot cap al desenllaç de la novel·la, entre la llista del prestigi cultural, que en el cas doncs, que jo que n'ocupa és els Premis Sant Jordi, que és el premi de novel·la més prestigiós des de l'època que venia del Creixells, que ve d'abans de la guerra, que té un prestigi, que ve de l'època de la República i tot, canvia de nom, i és un premi que no necessàriament marca les millors obres, sinó l'obra premiada, però que fa una nòmina. Jo en formo part, jo el vaig guanyar el 2012, per tant, m'autocritico a mi mateix, igual que tots els noms notabilíssims que hi ha allà. Això és una llista. I després hi ha la llista dels més venuts de Sant Jordi, que aquesta llista, en aquests últims anys, ha tingut un model molt equivocat, al meu entendre, i molt criticable, i és que la premsa ho ha tractat com si fos un esport, com si fos un índex d'audiència o la lliga, el calcio, no? Els punts. No? I surten a la llista l'endemà de Sant Jordi una llista amb els més venuts, i allò és un efecte crida, és un efecte pervers del consumisme, com aquelles faixes com una novel·la et diuen, no et diuen una novel·la molt bona per això i per allò, no, et diuen 40.000 exemplars venuts. I tu dius, oh, si 40.000 persones l'han comprat, deu ser bo, jo també m'hi afegeixo. Aquest és el, diguem-ne, la mentalitat Amazon, i com dèiem a la universitat fa molts anys, estima la merda. Un milió de mosques no poden equivocar-se. No? Doncs bé, una mica el que hi ha al rerefons és aquesta contraposició. Jo no dic que el Premi Sant Jordi sigui... I el prestigi és un altre mercat, també és criticable, naturalment, però obliga a parlar de literatura. Has de dir per què, i això ho fa més complex. Tu pots defensar un tipus de literatura o un autor per motius que has d'argumentar, i per tant són motius de lectura, mentre que la comercial és 40.000 contra 18.000. La cua més llarga amb la cua més curta, és numèric, no hi ha debat. És una pura qüestió de contraposició de beneficis, de diner, de xifres. No? Llavors, en aquest sentit, és més pobre. És més pobre. No dic que no ho valori, és més. Hi ha hagut novel·les extraordinàriament que han sigut la més venuda. L'any, no sé, ara no ho recordo, però l'any 2004 o 2005, la més venuda de Sant Jordi va ser una novel·la que es diu Maletes perdudes, de Jordi Puntí, que està traduïda també a l'italià i a moltes altres llengües, que és una meravella d'obra literària. Però va ser la més venuda. Meravellós, quan això coincideix. No és una crítica. És una crítica a dir, no pot ser que el model que ve influït pels mitjans de comunicació de masses, que tenen els índexs d'audiència sobre els quals posen el preu a la publicitat i que surten publicats cada setmana el programa més vist, no? Rai 1, Rai 2, Telecinco, no? Telecinco i tal. Aquest model l'han traslladat a Sant Jordi, als llibres, i llavors, el mateix dia de Sant Jordi, a les 5 de la tarda, el gremi ja diu, apunta que els més venuts seran, i encara queden 3 hores per comprar, de manera que és un anunci, en realitat, no? Era aquí. El nivell de crítica era... o de sàtira, diguem, anava una mica més per aquí. Molt bé. Ara et faré una altra pregunta i després li donaré la paraula a un exalumne meu que m'ha demanat si pot fer una pregunta, però i tant que pot fer-la, no? Però com que estàvem parlant dels personatges estrafolaris que hi surten a la teva novel·la, em va cridar l'atenció que vas posar tu, va posar l'editorial, suposo, a la portada del llibre amb l'Oriol Comas i Coma com a personatge. Això em va semblar una mica pirandolià. Com és això? Qui és l'Oriol Comas i Coma? Bé, l'Oriol Comas i Coma és un bon amic a qui conec de fa molts anys. És un expert en jocs, autor de jocs i coneixedor del món dels jocs de taula, un expert internacional, diguem, amb el qui ja havíem fet
fins i tot jocs de paraules, jocs de tauler, no? I sempre pensàvem que podríem fer alguna cosa. De manera que jo li vaig proposar si voldria ser personatge d'una novel·la meva a partir de treballar plegats. És a dir, les novel·les les pensem entre tots dos, les escric només jo, no estan escrites a quatre mans, però estan escrites a dos caps. Jo li faig encàrrecs, li demano jocs, el joc de l'ego que surt a la novel·la. Necessitaria això, com ho veus? Ell sí que és un lector molt més profund que jo de novel·la negra, molt més aficionat, vull dir que jo coneix àmpliament de novel·la negra. Em resulta, diguem que, treballar amb ell a la cuina. Però és més, estudiantes i estudiants d'italià que ens escolteu, Oriol Comas i Coma è qui oggi. Existeix. Oriol Comas, revela el teu, la teva, que et puguin veure, mou la mà, qui és, qui és, qui... Ah, Oriol Comas! Amb tots vosaltres, Oriol Comas. Oriol, posa el micròfon i saluda tota aquesta gent, perquè mai no han vist un personatge de novel·la en un Zoom. Mai, jo mai. Els altres no ho sé, però... Bon dia. Quan són dos quarts i mig tocats d'una, o gairebé dos quarts, és veritat, no sóc Stefano, ja, que ja em posava el meu nom de veritat, jo sóc Oriol Comas i Coma, i ja que m'ho permeteu, us parlaré una mica de, sobre què és un personatge, que en sé una mica. De fet, tots quan llegim, pensem en els personatges que llegim, i a mi em passa, suposo que li deu passar a tothom, que anem més enllà del personatge. Pensem com deu ser aquest personatge quan fa coses que no es veuen a la novel·la. O com reaccionaria el personatge davant de fets polítics o de fets culturals. O què pensaria un personatge sobre l'anunci de la Superliga Europea que van fer ahir. O pensem si amb aquest personatge hi aniria a prendre copes. Clar, doncs tot això, el Màrius ho hauria pensar com a escriptor i un bon dia, fa, deu fer ara 5 anys, sí, em va proposar això de fer de personatge. Al principi em vaig espantar una mica, com que ens coneixem de fa molt temps i com que sé que li agrada fer coses diferents i com que sé què és gamberro... Sí, hi ha tots aquells assassinats, no? O sigui, ser personatge podria ser molt perillós sí, a la novel·la aquella. Al principi, de fet, vaig demanar permís a casa, eh? Però em va semblar que fer una cosa així amb el Màrius i que a mi em permetria, al principi tímidament, però després menys, fer una cosa que als lectors sempre ens agrada també, que és pensar com un escriptor escriu. O si podem, si poguéssim mirar-lo pel forat d'una porta, com fa un escriptor. Ells, els escriptors, en diuen d'això la cuina. Doncs a mi el Màrius m'ha permès ficar-me a la cuina de les seves novel·les. Per tant, en nom del sindicat de personatges, ara que puc, el sindicat Pirandello, en diem. Sempre li dono les gràcies. Ara, també és veritat que el personatge que escriu el Màrius, ella ha parlat d'aquesta frontera, d'aquesta barreja entre la realitat i la ficció. En aquest cas, encara és una mica més, perquè el personatge, aquí el teniu. Els escriptors, quan fan un personatge, se l'han de fer. El Màrius també, però és que a més m'ho pregunta a mi. Diu, tu què faries? Anem a dinar i li pregunto. És molt millor. O encara pitjor, parla amb germans meus, amb amics meus, diuen, l'Oriol què diria, què faria? Ja surt el Romanzo di Sant Jordi, surten coses, jo vaig llegir coses, perquè jo ho llegeixo tot, però el Romanç de Sant Jordi va haver-hi trossos que no em va deixar llegir. I quan vaig llegir la novel·la publicada, vaig dir, tu, d'on has tret aquesta informació sobre una malaltia que vaig tenir quan tenia 7 anys, que havia oblidat?
Bé, em toca dir una cosa. El personatge que hi ha a la novel·la és una novel·la, és ficció, però aquest Oriol Comas i Coma que surt sóc jo, i les coses que diu de mi són veritat. Per exemple, a la pàgina 39, no faig cap spoiler, diu el meu italià és pitjor que del Mario, si em perdonareu. Mentre la espuña espessa de la capatoio absorbe l'aigua de la dotxa, Comas armeja in cucina per preparare la prima delle sue colazioni. Qui tiene la seconda radio fisa de la casa. È l'ora della colazione numero uno, un'insalata di endivia gigante con due pomodori, due fette croccanti svedesi guasa con Philadelphia Light e due tazze di tè. M'han preguntat molt si jo esmorzo això. Doncs sí, esmorzo això. També diu a la novel·la que moltes vegades, una estona després, em foto una entrapada per mil. Ah, molt bé, això perquè que em donin musculina, si he d'esmorzar això, que em donin musculí immediatament. Però... Ara, també diu, a la presentació que fa el Màrius del personatge, i ara he de fer un disclaimer, presenta el personatge i diu, sí qui ama són les 7:15, diu, sí qui ama Oriol Comas i Coma, ma per tutti è solamente Comas, aunque cuando va a letto tardi si sveglia tutte le mattine alla stessa ora, apre il terzo cassetto del comodino e tira fuori due dadi. Non potrebbe vivere senza il responso dei dadi. La maggior parte delle decisioni della sua vita l'ha preso così. Il primo lancio segna la tendenza della giornata. Come prima cosa si gioca se farsi la doccia o no. Decide che qualsiasi multiplo di 5 lo condurrà sotto l'acqua, altrimenti niente. Escono un 5 e un 3. La somma, 8, non lo porta da nessuna parte. È 53, è un bellissimo numero primo, ma lui ha voglia di permersi a mollo e trova che 35 è un magnifico multiplo di 5 che lo manda dritto dritto alla doccia. Em dutxo cada dia, no és veritat? És veritat que porto daus a la butxaca. És veritat que alguna vegada a la vida he pres decisions difícils amb uns daus, però em dutxo cada dia. La dutxa no depèn dels daus. La dutxa no, això no. La dutxa no depèn dels daus. Bé, de fet, només volia saludar-vos i dir-vos que per mi ha estat un plaer molt gran ser un personatge i que us ho passeu molt bé amb la novel·la. Vaig escriure per la revista Núvol. No, és una revista digital que, si no coneixeu, us la recomano. Vaig escriure un petit article sobre el que jo sentia com a personatge. Era referit a la segona novel·la de la sèrie aquesta, que es diu Jugar-se la vida. Us el poso al xat per si us ve de gust llegir-lo. Sí, sí. Bon dia. Moltíssimes gràcies, Oriol. Moltes gràcies, Oriol. Gràcies per ser un personatge també al Zoom, perquè realment tu dius que ets real, però només tenim la teva imatge, eh? O sigui que t'haguessis sent un personatge fantàstic. Moltíssimes gràcies, Oriol. Adéu. Ricardo, si tens una pregunta, pots fer-la ara mateix. Sí, volia preguntar-li de la idea de posar-li al llibre els espais publicitaris, que és una idea molt curiosa i mai la vaig veure en un llibre, i per què espais generals i no espais específics a negocis que podrien contribuir a la publicació del llibre i també guanyar una mica de conseqüència. Sí, aquesta era una vella idea. De fet, als anys 80, quan jo vaig començar a publicar, hi havia un editor meravellós que lamentablement ha mort no fa gaires anys de càncer, massa jove, el Jaume Vallcorba, de Quaderns Crema, que és una de les editorials literàriament interessants. Ell va néixer com a editorial, primer com una revista, la revista Quaderns Crema, no? I llavors ell, que era una mica snob també, i anava en contra del mainstream dels anys 70 del seu entorn, era
que la publicitat era capitalista, no? I era capitalisme i, per tant, era negatiu, hi havia una visió negativa. I ell parlava i feia servir en la revista, òbviament les revistes portaven i han portat sempre publicitat, també les literàries, encara que sigui publicitat editorial només, no? Jo recordo un debat que vaig fer amb ell i amb el Quim Monzó i amb Manuel Ribas, un autor gallec, fa molts anys que vam fantasejar, vam fer fantasia, una mica, de dir, fins que la literatura no ens ho... no hi hagi anuncis que en els llibres, diguem, ho posin en valor, ningú no li donarà importància, no? I aquesta idea a mi em va quedar una mica aquí. També recordo que una vegada, ja fa molts anys, un agent d'assegurances va venir a casa i va veure molts llibres i va dir, aquí no hi ha res de valor. I va dir que l'assegurança seria molt barata, perquè un tio que s'ho gasta tot en llibres és algú que no pot tenir mai diners ni coses valuoses, no? I vaig pensar... Quina estranya, diguem, xoc, no? De manera que amb aquesta idea del lorem ipsum, que té un punt enigmístic, de fet, tampoc vull desvelar res, però també hi ha un enigma aquí, en aquest text llatí que ve dels tipògrafs, que és una cosa no industrial, però sí artesanal, eh? Bueno, la indústria, sí, la indústria editorial, vull dir, té un origen industrial. Vaig pensar que la pròpia... diguem, la pròpia novel·la podria portar en el seu... Vaig recuperar aquella idea que havíem discutit amb el Vallcorba, amb el Monzó, i, en fi, una època que hi havia un programa a la ràdio que ells en deien la mercantil radiofònica, no? I que jugaven amb el, diguem, amb l'arquetip de la cosa mercantil, no? Que, perquè semblava que tot el que fos mercat era dolent, no? I és com sempre, has de veure que, molt bé, un mercat ha existit sempre, la vida de relació sempre és un intercanvi, la cultura també, i què anuncies, no? Llavors, en aquest cas, formava part de l'argument, de la sàtira, de la paradoxa, de les reflexions que poden sorgir a partir de la lectura d'una novel·la com aquesta, i també de la voluntat de, diguem, d'amagar un enigma d'una manera original, amb el text de Lorem Ipsum, que si algú no se l'ha llegit i se la vol llegir, que s'hi fixi una mica. Sí, sí, molt bé. I és veritat això que dius, que els escriptors i els lectors ho tenen molt malament amb els bancs, eh? Contava un escriptor peruà, el Fernando Iwasaki, que una vegada va demanar un crèdit a un banc i va parlar amb el director i li van trucar al director, va haver de sortir el director i va deixar la seva carpeta, la carpeta de l'Iwasaki, a l'escriptori, i ell va obrir la carpeta i va llegir i es va trobar això. Havien escrit amb bolígraf en vermell, havien escrit atenció, escriptor. O sigui, atenció, dos punts, escriptor. Això ja ho diu tot. Doncs bé, perdona, m'agrada que esmentis el Fernando Iwasaki. T'he de dir que de tots els autors en llengua castellana que conec i amb qui he tingut relació a la vida, que són molts, l'únic que el mes d'octubre del 2017 em va trucar per preguntar-me com estava va ser Fernando Iwasaki. I no vull deixar de dir-ho. Doncs veu, l'hem tret per un motiu també. Molt bé, molt bé. Ara, no sé si l'Oriol Comas encara hi és i vol parlar ell, perquè volia demanar-vos d'explicar-nos una mica com funciona el joc de l'ego, que has parlat d'aquest joc del Lego, que té a veure amb els maons Lego, no? que utilitzaven quan eren petits. Com funciona, doncs, Oriol? Si vols explicar-nos una mica, aprofitem una mica més de que ets encara aquí, eh? El Lego és un joc. El Màrius va fer aquesta analogia amb aquest joc de paraules entre Lego i aquests petits rajoletes daneses, i de fet era una gimcana. Jo ara ja no ho faig, però molts anys de la meva vida vaig estar creant i dirigint gimcanes. De fet, el joc de carrer que surt a Il Romanzo di San Giordi
és molt semblant a alguna que havia fet. Es tractava, és un joc imaginari, no, en concret el joc del Lego és imaginari, no l'hem dut mai a la pràctica, però es tractava de mesurar això. Hi havia una... Ja, no fem spoilers ara, però ja hi havia una manera de mesurar els egos dels novel·listes en funció de diferents coses. Sí que aprofito ara per fer una mica d'anunci. A la segona novel·la, que no és continuació de la novel·la de Sant Jordi, però sí que hi té moltes coses en comú. Una és el personatge central, diguéssim, i l'altra és que està estructurada, com la novel·la de Sant Jordi, al voltant del joc, del joc 4, que és un joc que no existeix, que s'explica la novel·la i que té un paper en la novel·la, després aquest joc ha anat a la vida real. Per tant, el joc es diu 4 Data Brokers i té tota la relació, és no exactament el joc que s'esmenta a la novel·la, però és un joc sortit de la novel·la. Per tant, això que parlem tant de la ficció a la realitat i viceversa, aquí és de la ficció que ha anat a la realitat. De fet, jo quan... Perquè el nostre sistema de treball és de conversa, sempre al voltant d'una bona taula, si pot ser, i jo li faig propostes i li faig encàrrecs. I quan jo pensava en la novel·la Sant Jordi al principi, que va ser... perquè ara estem acabant la tercera ja, vull dir que la metodologia la mantenim, no? Però la primera ens ho acabàvem d'inventar. I la inspiració de dir, m'agradaria que hi haguessin grups d'estudiants que anessin a abordar els autors que el dia de Sant Jordi tots estem de cara al públic i, per tant, som assequibles, tenim accessibles, vull dir, doncs la vaig treure perquè li havia vist fer amb ell ja, crec que per la Pompeu Fabra, per una universitat, un dia de Sant Jordi aprofitant o un altre dia de no sé què, canviava grups a voltar amb uns objectius concrets. Jo li vaig dir, home, m'agradaria que inventessis el mecanisme aquell que vas inventar, que el poguéssim aplicar perquè fos versemblant, perquè tal, però la finalitat seria aquí mesurar l'ego, a veure qui és l'autor que el té més gros, no? L'ego, qui està més pagat d'ell mateix. No? I bé, vol dir que el joc entre realitat i ficció el mantenim des del codi realista que exigeix, diguem, el gènere buscat, amb tota la voluntat satírica, però realista, el mantenim constant, no? I el fet d'aquest joc que ara ha ensenyat l'Oriol és el cas contrari, és la veritat, va sortir en la segona novel·la, el 4, i un editor de jocs, i ell els coneix a tots, i tot, va dir, home, i això no podríem fer una versió? I va sortir el 4 Data Brokers, que està editat en 5 llengües i tal, perquè no és lingüístic, és un joc que té un mecanisme. I nosaltres, això ens agrada, no? Diem, aquesta anada i tornada des de llenguatges diferents, perquè jo els jocs de taula, i això n'hem parlat moltes vegades amb ell, és la gran reivindicació que hi ha al darrere d'aquesta parella, de fet, és reivindicar el joc com a fet cultural. Això, la vida professional i vital, jo diria, de l'Oriol ha anat sempre per aquí, i jo hi simpatitzo, sobretot jo vinc del joc de paraules, no? Però diguem, una cultura que té Jani Rodari és una cultura rica en aquesta aproximació a la llengua, no? Doncs nosaltres, en català, també tenim el focus sobre la llengua. I ell ha anat molt més enllà en el sentit de ser un expert en jocs de tot tipus de taula, no? Per això, al darrere de les novel·les de la sèrie Comas, sempre hi ha aquesta voluntat de situar en un àmbit literari i, per tant, cultural, homologat al joc, no? com a figura. I el fet de que pugui saltar, pugui canviar de volum, no? De passar d'una banda a l'altra de la ficció, doncs és un dels motius que ens diverteix i que ens permet tirar endavant i és com d'anada i tornada. No? Doncs bé, i una altra pregunta per a tots dos, perquè, i doncs, quin paper té el joc a les vostres vides? Tu, Mario, jugues amb les paraules. L'Oriol juga amb els jocs, que és fantàstic, no? I doncs,
quin paper té a les vostres vides? Quina relació teniu amb el joc? Suposo que és una relació molt intensa, no? Jo començo jo i et passo la paraula. Mira, jo ho diré molt... Què ha passat, Màrius? Tenim un problema amb la connexió del Màrius. Aprofito jo? Endavant, Oriol, sí, si vols, sí. Sí, puc parlar? Sí, oi? Sí, sí. Sí, sí. Ara que l'autor no em veu, m'hi fico. Fantàstic. Jo vaig decidir, jo vinc del món de la comunicació i fa 20 anys llargs vaig decidir que volia viure de jugar, volia que em paguessin per jugar. I ho he aconseguit. Ara la meva vida, ara sobretot els últims anys, dirigeixo 3 festivals de jocs a l'any. Per tant, la meva vida és això. Faig divulgació, com deia ara el Màrius, de la cultura del joc. Jugo molt. Dirigeixo un concurs de creació de nous autors. I de tot el que faig, crec que el més important o el més conegut aquí a Barcelona és el Festival Dau Barcelona, que és un festival de jocs, de tota classe de jocs, que es fa a Barcelona des de fa 10 anys, i l'important és que és un festival organitzat, produït i finançat per l'Ajuntament de la ciutat. És a dir, una administració que, de la mateixa manera que les administracions s'han de preocupar que la gent llegeixi, per tot el bo que té llegir, poques administracions es preocupen que la gent jugui, que té tantes coses bones associades com el llegir. Doncs en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, val la pena dir-ho. Cada any reunim unes 30.000 persones durant 2 dies que només fan que jugar als jocs nous que han sortit. Bé, l'any passat va ser tot això, va ser virtual. Aquest any l'estem preparant al novembre perquè pugui ser com ha estat fins ara. Doncs molt bé, fantàstic. Per tant, sempre em presento així. A mi em paguen per jugar. Això no té preu, això, efectivament, no? De que et paguin per jugar és fantàstic. Anna, sabem què li ha passat al Màrius? No. Se n'ha anat? Ha sortit, estic mirant a veure si pot tornar a entrar. Li he tornat a enviar l'enllaç, però no sé què deu haver passat perquè anava bé fins ara. Sí, sí, no ho sé. No tinc el seu mòbil, no sé si tu, Oriol, el tens, per sí. Si li vols fer un toc, a veure si el podem ajudar d'alguna manera. Sí, a veure què li passa. I he vist que hi ha una pregunta de la Isabel. Quan vulguis, Isabel, no cal fer-ho amb el xat. Quan vulguis, ens pots interrompre sense cap problema. I sobretot perquè, com que escric sense ulleres, ho escric que... Però la pregunta no és la mateixa, doncs. Potser pensen que sóc un alumne de que fa 2 dies que ha començat. No, això no. Perdoneu un moment. Digues, Oriol. Sí, perdoneu, el Màrius em diu que s'ha anat el llum a casa seva. Ui, això ja és... Quan torni la wifi es connecta. Molt bé, l'esperarem. Doncs, Isabel, endavant, si ja... No, m'interessava això de la... No sabia que hi havia aquest festival a Barcelona i volia saber des de quan es fa aquest festival del joc a Barcelona. Aquest festival el fem des del 2012. Enguany fem el festival el número 10. I serà aquest any serà el 20 i 21 de novembre a la Fabra i Coats. La Fabra i Coats és una antiga fàbrica de tèxtil de Barcelona. De fet, era com eren les fàbriques a principis del segle XX, que és un gran recinte on hi havia les fàbriques, però també hi havia l'Economat, la cooperativa pels treballadors, hi havia llocs de reunió, hi havia una biblioteca, hi havia les escoles, etc. I ara tot això, aquesta fàbrica, Fabra i Coats, va tancar fa molts anys, i ara és un equipament municipal dedicat a l'art, i és on fem des de fa 10 anys el festival del joc d'Au Barcelona. Em sembla que ha tornat al Màrius, potser. Moltes gràcies, Oriol. Superinteressant això dels festivals aquests. A veure si el Màrius el tenim. Sí, sí. Si no, Oriol, podies venjar-te sense cap problema de l'autor, eh? Ara...
No, ara és el protagonista total. S'està unint, no, en principi. Després hi torna. El Màrius diu que està entrant en videotrucada. Sí. Perfecte. Però no entra. I una pregunta, jo, ja que hi som, ja que em deixeu. Sí, sí. El segon llibre, n'esteu igual de contents que del primer? O Màrius, què? Estic fent de tu, Màrius, ja em perdonaré. S'haurà de tornar a processar tota la wifi. Encara podré connectar si no se'n torna a anar, però en fi, aneu fent. Oriol, no. Fent personatge. No sé. Oriol, que no t'hi tornis. Potser es pot connectar a través del mòbil si té l'aplicació sí. De Zoom descarregada. I pel mòbil no pots connectar? Crec que no, per Zoom. Es pot pel mòbil? Sí, esclar, sí. Des del... Sí, de l'enllaç passat... que tens el mòbil, clica allà i vas. Si tens wifi, pots fer-ho. Ho faig pel mòbil. Sí. Li he tornat a enviar, Oriol, li he tornat a enviar l'enllaç per correu. Potser el pot recuperar des d'allà, no ho sé. Sí, sí, ell... A veure si tenim sort. Quina responsabilitat. Sí, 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 ara ja t'ho he dit, ets tu el protagonista, has de fer de Màrius Serra. A veure que la Isabel... Jo, de fet, sempre vaig darrere del Màrius i vaig treure el cap i se'n veu molt. Clar, jo que m'he passat la vida jugant i defensant el joc, que una persona com el Màrius hagi sortit, perquè ho creu, evidentment perquè ho creu, a defensar el joc com ho fa ell, per la gent que juguem, que sempre ens tenim com que no ens estimen prou, des del món de la cultura. El món de la cultura, ja sabeu que el còmic li va costar molt ser admès com a art i el del joc estem una mica darrere del còmic. Sort del videojoc, que el videojoc com que per un costat hi ha tant de diner darrere i per l'altre barreja diferents disciplines. Hola, hola. Ja callo. Sí? Hola. Noi, això de... Quina fragilitat, eh? I just abans parlàvem de la tecnologia, que bo que podem fer aquestes coses, que ens permet fer coses així, no? Increïbles, connectar-nos i després falta sí, llum sí. I ja ens trobem. Bueno, sí, afortunadament, jo amb el mòbil no faig mai de zooms. No tinc costum, però afortunadament perquè... ara ha tornat a venir, però clar, la wifi encara deu estar, el router encara està reiniciant-se, en fi. Però bueno, encara, si jo ara només, clar, ara et veig a tu, Simone, però bé, si em sentiu bé i això, sí. Sí, sí, perfectament. Això de veure'm només a mi no sé si és bo o... Suposo que no, que és molt dolent, però què hi farem, Màrius? Que et vegin els altres, aquesta és la cosa important. No? Molt bé. Ostres, no sé on vius, perquè vius al bosc, perquè passa això. Visc al barri d'Horta. Però últimament, estic a Barcelona, però últimament dos talls, és, quina fragilitat, mare meva, ens queixem i... Bueno, vinga. L'Isabel tenia una pregunta, no?, sobre la segona novel·la, em sembla. Isabel, sí, endavant. Jo volia saber allò que diuen que la segona... En fi, hi ha un cert dubte sempre sobre les segones parts, no? Llavors la pregunta és, però la segona... És, perquè ja la primera sí que l'he llegit i em va agradar molt. La segona la tinc, però encara no l'he llegit. Pregunta. Vosaltres em direu que és boníssima igual que la primera, però no sé, us podeu explicar una mica, no? És diferent. A veure, hi ha una qüestió curiosa, que ha sigut un atzar, eh? La primera és el 23 d'abril, com a centre de tot, és Sant Jordi. El Jugar-s'hi la vida és el 25 d'abril, perquè és la revolució dels clavells, no de les roses, sinó dels clavells. Hi ha una dimensió portuguesa, diguem. Perquè l'Oriol, generacionalment, va ser a Lisboa just quan
va haver-hi la revolució dels clavells. Això és veritat, això és veritat. Això és veritat. A mi em va vindre la idea per aquí. A partir d'aquí vam començar a pensar. I la tercera és el 27 d'abril. Està centrada a la Dia de la Mare de Déu de Montserrat. Que no diré res més. Val. Llavors, la segona, el jugar-s'hi la vida, a diferència de la primera, no és satírica, sinó que el que pretén o el que busca, el vincle que hi ha amb la primera, és que sí que busca també un esdeveniment de masses, que en aquest cas és el Festival d'Au, que l'Oriol comissaria realment a Barcelona, que és el Festival de Jocs de Taula que ja fa molts anys, em sembla que són 8, no, Oriol? 10. 10 anys ara, que fa... T'he aprofitat per fer l'anunci quan no hi eres. Veus que bé. Doncs el Festival d'Au, diguem, l'exportem a Lisboa, Oriol Comas, personatge a l'export de Lisboa, amb un festival d'Ado, i aleshores aquí hi ha un vincle argumental amb la revolució dels clavells, que fa que passi la meitat de la novel·la a Lisboa, una mica menys de la meitat, però hi ha moltes escenes lisboetes i l'altra aquí a Barcelona. Clar, no hi ha el mateix tractament del temps, sí que està centrat en la revolució dels clavells, que és un 25 d'abril, però no és aquesta cosa trepidant de les zones i no té la dimensió gremial de sàtira que té la novel·la Sant Jordi. Però el jugar-s'hi la vida el que sí que té és una... Hi ha més d'una trama, hi ha una trama important de personatges que són els personatges joves de l'edat de la Sol, que és la neboda de l'Oriol. I llavors hi ha aquesta doble trama fa que sigui, per entendre'ns, que tingui més línies que no pas la de Sant Jordi, que és més unidireccional, que va tot endavant, passa i hi ha un cas, que és el cas aquest tan gros, no? La voluntat... No ho saps mai, què és millor, què és pitjor. En tot cas, segur que la primera era sorprenent i tocava el gremi, més enllà del tractament de que hi hagués morts, i en la segona sí que parteix d'un cas de que hi ha dos morts, perquè parteix d'aquesta mateixa convenció de fer negre, i hi ha una senyora gran i un nano jove que apareixen morts tancats dins d'un pis al Raval, en època dels narcopisos. Però a partir d'aquí el que hi ha és una reivindicació important del joc una altra vegada, però com a fet cultural. Jo n'estic content i la gent que ho llegeix, clar, ja estem en la cosa que no és la continuació, però passa després. Torna a sortir el Garota, torna a sortir la Sol, torna a sortir el Comas. El Màrius ja no hi és perquè és mort, afortunadament, i no, aleshores... Sempre pot ressuscitar a la ficció. Sí, sempre. Sherlock Holmes també li va passar. Clar, clar, clar. Sí, però vull dir-te que sí que té aquesta cosa de que és a posteriori, però no és una continuació directa de la primera, en cap cas. Bé, Isabel, no sé si ja t'han convençut, a veure, que llegeixes, no? Fantàstic. El que sí que puc dir és que la segona, el joc és molt més el fil conductor que la primera. És ben bé l'espina dorsal de la novel·la. I a la tercera encara més. Molt bé. Ara tenim una tanda de preguntes, en realitat, perquè hi havia que ja que hem parlat de portar llibres d'un lloc a l'altre, o textos d'un lloc allà a l'altre, hi havia una pregunta de la Naïka encara sobre la traducció. Naïka, si vols fer-li la pregunta al Màrius. I després hi ha també el Francesco Iacona i l'Elena amb preguntes. Doncs, Naïka, endavant, tu primer. Sí. Llegeixo. Quines sensacions sent quan llegeix o intenta llegir els seus llibres traduïts? Vostè pensa que a les traduccions es pot descobrir alguna cosa més o que sempre hi ha una pèrdua respecte a l'original? Ja està. Ara tenim... Dos angles, però apago el mòbil i ja he tornat a entrar amb l'ordinador. Moltes gràcies per la pregunta. Espera que no reboti això ara. I resulta un fet molt interessant. Jo sóc un verbívor, em defineixo com a una persona molt interessada en la llengua, les llengües, en general.
Llavors, jo sempre he llegit en italià, jo no l'he estudiat mai, però més enllà de la broma de les dues cerveses, jo quan vinc a Itàlia, evidentment, em desenvolupo en italià amb tothom i vaig agafant carrerilla i també llegeixo si he de fer alguna intervenció pública, però m'agrada molt. I, per tant, gaudeixo molt de les traduccions a l'italià, que en tinc unes quantes d'obres traduïdes a l'italià, sí que les llegeixo de dalt baix. En aquest cas, a més, la traductora és la... Bueno, de fet, de tots els casos de les meves novel·les que estan en italià, és la Beatrice Parisi, que és amiga de l'Oriol i meva, a qui coneixem, experta en jocs, de fet. I d'aquí va vindre el vincle, no? I per tant, hi ha com una complicitat en aquest aspecte interessant. Altres llengües... Clar, jo en llengua romànica sí que goso, tot i que en romanès, que tinc una novel·la en romanès, el Farsa, veig que hi ha una distància molt més gran, em costa molt d'entendre-ho. En anglès només estic traduït parcialment, però que és la llengua en la que jo em vaig formar, perquè jo soc filòleg anglès i sí que m'agrada, i amb el meu amic Matthew Tree, quan ha traduït algun fragment per alguna cosa o així, m'agrada llegir-ho. És una estranyesa, veus una altra veu. Jo he traduït molt, sobretot de l'anglès al català, però també alguna altra cosa, i és posar-te la pell d'algú altre. És la lectura més profunda, la traducció, no? I jo ho valoro molt, els traductors. De fet, tots som, en certa mesura, traductors. Si no, no hauríem pogut llegir Dostoievski i la major part de la literatura universal. Clar, hi ha coses que són anecdòtiques. Per exemple, Plans de futur, una novel·la meva, està en polonès, no? I vaig anar a Varsovia, a la Fira del Llibre de Varsovia, i anaves dedicant llibres i miraves i intentaves entendre alguna cosa i, clar, l'estranyesa ja és absoluta. Per no parlar del coreà, que aquí està en coreà i, en fi, això sí que ja és espectacular, no? És xinès, això, ja. A tots els restaurants coreans perquè em traduïssin una nota de la traductora que va posar al final del llibre i volia saber què deia, no? És molt curiós. Per mi, un traductor és una ànima bessona. Jo soc traductor i em sento molt a prop. Quan tradueixo, faig la mateixa operació que quan escric, amb una única diferència. I és que jo no prenc les decisions. Allò ja està escrit, no? Però, i per tant... Jo en soc només responsable del vestit, de la llengua d'arribada, no pas de les decisions, diguem, estètiques, argumentals i fins i tot ètiques que contenen els textos, no? Però l'operació és la mateixa, és una reescriptura. Jo ara acabo de reescriure, de dalt baix, una novel·la medieval catalana, El Tirant lo Blanc, que és una meravella escrita en català medieval del segle XV. I l'he reescrit en el català actual i he fet com un traductor, diguem. Però hi ha estat una experiència brutal, molt intensa i extensa per longitud i per importància i per responsabilitat, no? Per tant, per mi té un punt de màgia. Jo crec que de fet, ara m'he inventat un personatge infantil que tinc per aquí, perquè és el d'aquest Sant Jordi, que es diu Napeu, que és una senyora gran, que té unes colònies, una casa de colònies amb nens, és més vella que l'anar a peu. Això és una frase feta que es diu en català, que caminar a piedi, eh? Doncs d'això es diu anar a peu. I en aquesta casa de colònies he fet que hi hagi un superpoder i que el superpoder per tots els nens sigui una translengua, la capacitat d'entendre i expressar-se en totes les llengües de l'entorn. No? Per mi, aquest és el veritable superpoder i una cosa miraculosa. No? Per tant, poder-me llegir, i llegir en italià, que sempre és un gust, sempre que puc ho faig. Molt bé, gràcies, Màrius. Francesco, és el teu torn. Hola, bon dia. Volia preguntar si vostè té un consell més consell, clar, per chi vulgui apropar-se alla scrittura per la prima vegada di una novella. M'has robat una pregunta che volia fer-li, fantàstic. Ah, perfetto. Molt bé. Sí, a veure, jo crec que són dues coses, o sigui, una novella com a...
com a projecte és un projecte literari d'una gran complexitat. Jo et respondria d'una manera concreta a apropar-se a l'escriptura. I, per exemple, sense entrar en cap taller d'escriptura, que n'hi ha molts, et donaria un exemple, que a mi m'ha funcionat sempre quan he intentat transmetre això. Escriure frases que comencin sempre per la mateixa paraula. Je me souviens. Jo me'n recordo. Mi recordo. Això, que és un gènere que va crear un artista americà, Joe Brainard, I Remember, que jo l'he traduït al català, Josh Perec, un escriptor francès, em va fer un llibre deliciós que es diu Je me souviens, jo me'n recordo de... I crec que Marcello Mastroianni té un llibre que diu Mi ricordo di, en italià, que és com una mena de record sense una estructura pautada. Vol dir que tu cada frase comences a recordo l'olor de les tovalloles de l'àvia. Això és una frase, això seria un record, però també pot ser un record narratiu. Recordo aquell dia que vam anar al cinema i jo vaig asseure al teu costat. Recordo que portaves aquell vestit i aquí neix, diguem, la narrativitat. No? Pot ser una qüestió més expressionista o impressionista, voldria dir, més poètica, recordo aquella olor, pot ser més narrativa. En aquest germen que ve del record, també ve la invenció, perquè els records també són records de somnis i d'imaginacions que hem tingut. No? En aquest germen sovint es desfà el nus sobre l'aixeta de l'escriptura, la famosa pàgina en blanc. Una altra cosa, per respondre a la teva pregunta, és plantejar-se una novel·la. Què és una novel·la? És una resposta que no trobaríem ara ni en un curs de no sé quantes hores. Vull dir, seria un gran debat, perquè és el gènere més ampli, més polimorf, no? I, per tant, hi ha moltes coses que són novel·les, no? I no tenen una estructura pautada de, diguem, horaciana o aristotèlica, de primer acte, segon acte i desenllaç, no? Plantejament nus i desenllaç, no? Però, en tot cas, una novel·la com a projecte és com canviar-se de casa. És com entrar en una relació, posar-se a viure amb algú. Un conte o un poema pot ser enamorar-se, pot ser anar de viatge amb algú, pot ser compartir amistat o amor, no cal entrar en detalls, no? Però una novel·la és canviar-se de casa i això vol dir que requereix no només la força creativa i la capacitat de treball, sinó també un seguit de decisions tècniques. No sé, no goso, diguem, donar-te més consell. Sí, sí, és molt interessant. Moltes gràcies. Vosaltres. Elena? Sí, bon dia. La meva pregunta té a veure amb el meu treball de recerca, i que és l'autotraducció a Catalunya. I m'he perdut part de la resposta anterior, potser ja ha contestat. Jo estudio el cas de Carmariera, que he vist que apareix a la novel·la. Sí. I volia demanar-li si s'autotradueix al castellà o col·labora amb els seus traductors i per què ho fa o no ho fa i què pensa de l'autotraducció. Molt bé, molt bona pregunta. A veure, tinc respostes diverses perquè no sempre he actuat i actuo igual. Primera, en general no m'agrada autotraduir-me les novel·les. No m'agrada. Però col·laboro plenament i m'agrada ser en el procés, igual com col·laboro en la traducció a l'italià o en qualsevol llengua que em puguin demanar qualsevol cosa. Ara bé, l'autotraducció com a mètode textual el practico des de fa molts anys com a articulista. I des de que La Vanguardia es fa en català i en castellà, encara més, perquè jo escric en català i em tradueixo a mi mateix 3 vegades per setmana, que no és poc, 3 articles per setmana. Llibres meus que jo m'hagi autotraduït, només n'hi ha 2. I vaig voler-ho fer per raons diferents. La primera, el primer llibre es diu Verbalia i és una mena de manual, de tractat, de 700 pàgines, sobre jocs de paraules, en 5 llengües.
amb exemples en 5 llengües. Català, en castellà, en anglès, en francès i en italià. Modalitats vol dir anagrama, palíndromo, perquè jo sóc un amant de l'enigmística italiana. Jo a l'enigmística vaig trobar la inspiració per codificar molts jocs de paraules i tinc molts exemples, tinc molta bibliografia, etc. Clar, la versió que jo vaig fer en català, quan la vaig fer al castellà, em vaig autotraduir perquè hi havia una diferència en els exemples. Si jo posava un exemple monovocàlic en català i en castellà tenia de Rubén Darío un altre i ho volia controlar jo. I, de fet, hi ha una versió en italià que no es va arribar a publicar mai, que va traduir la Beatrice Parisi també, perquè l'Stefano Bertezzaghi dirigia una col·lecció a Einaudi, van comprar els drets, la va traduir de dalt de baix i llavors es va tancar aquella col·lecció i no va arribar a sortir mai. Però ja estava pensat també, evidentment jo no tenia capacitat per traduir-ho, però sí per tutelar-ho. L'altre llibre que sí que m'he autotraduït és Quiet, que també està en italià, Quieto, i en castellà Quieto, que està en anagrama, és traducció meva. Quiet és un llibre molt especial perquè és autobiogràfic sobre el nostre fill. Nosaltres vam tenir un fill que va néixer amb paràlisi cerebral l'any 2000, que va morir l'any 2009. Quiet va sortir el 2008, just quan ell encara era viu. Anava amb cadira de rodes, en fi, era un ésser molt especial. I és un llibre joiós, narratiu, però autobiogràfic, sense invenció. No és un llibre de memòries ni un dietari, és narratiu. És un Je me souviens, hi ha molt de... em recordo, vaig utilitzar aquest mecanisme i aquí vaig voler-lo traduir jo perquè pensava que venia d'un adjectiu entre el sentimental i el sentimentaloide. Vull dir, aquí volia controlar, i jo tinc capacitat tècnica per escriure en castellà, però no escric en castellà. I no escric en castellà literatura perquè he pres una determinació de fer de la literatura en la meva llengua, que és el català. Aleshores, no m'agrada autotraduir-me, per exemple, novel·les llargues com Farsa o alguna altra, prefereixo que les tradueixi algú altre, o Res no és perfecte a Hawaii, novel·les de 500 pàgines que s'han traduït al castellà, prefereixo que els tradueixi algú altre, tutelant, però tampoc no perquè no vulgui, sinó per una qüestió fins i tot d'hores, de temps, de, diguem, de dedicar l'energia a altres, al projecte literari, no? No per altra cosa, no per altra cosa. Però la meva adscripció, o sigui, jo em veig capaç de fer ficció en castellà, sí, m'hi veig. No ho faig per raons polítiques, no. No ho faig per raons literàries, perquè m'agrada que la meva creació sigui en la meva llengua. No, jo, a més, el castellà, jo sóc lector del castellà, és una llengua que m'entusiasma, que m'agrada, que l'utilitzo funcionalment i com a les meves columnes les tradueixo, però les penso en català. I sí que m'esforço en aquest sentit a fer la meva... diguem, les meves creacions originals en català, també perquè ningú no és bilingüe perfecte. Jo en soc de bilingüe, una mica trilingüe, però no és veritat, el meu anglès no és tan ric com el meu castellà i puc tenir capacitats en altres llengües. Però la literatura no és només una qüestió funcional, és de buscar l'ànima de les expressions, de les coses, i tu pots fer un canvi de llengua, com Conrad, no?, que va fer un canvi de llengua, o Nabokov, però un canvi. És a dir, vull dir, t'has de decantar, has d'explorar un camí, no? I jo ja vaig fer aquest canvi de llengua, perquè jo vaig començar escrivint en castellà, perquè la meva educació no va tindre ni un minut en català de classe, mai. I ara sóc acadèmic de la llengua catalana, sóc de l'Institut d'Estudis Catalans, no? Però jo, la meva generació, va ser l'última que no va rebre cap classe en català. Cap. Aleshores, clar, jo, la meva llengua de cultura era el castellà, jo llegia en castellà, vaig començar a llegir per una nòvia en català, Mercè Rodoreda, concretament, no la nòvia, que ja era molt gran, la Mercè, però les novel·les, i em va entusiasmar retrobar la llengua de la meva àvia, dels meus pares, aquelles paraules que per mi eren només fonètica, veure-les escrites va ser com un gran descobriment, un amor, un enamorament, una decisió, i jo estava fent primer de filologia, i vaig treure excel·lent en literatura catalana fent l'examen en castellà, perquè no tenia capacitat.
I aquell any vaig canviar de llengua. I a segon, ja vaig començar a fer filologia anglesa amb optatives en català, i això estem parlant dels anys 80. I aleshores ja vaig prendre aquesta decisió. Per tant, la meva decisió era una decisió artística. És a dir, és una decisió fonamentada en la relació amb la llengua. Després es pot parlar de política, es pot parlar del que sigui, però són figues d'un altre paner. Ara bé, autotraduir-me, quan ho veig cada setmana, quan faig els articles, diguem, implica que quan em autotradueixo després canvio coses de l'original i tant. Per tant, és un procés que és creatiu i, per tant, jo admeto, hi pot haver gent doncs, que ho faci, que ho trobi molt creador, jo he optat per concentrar-me en la creació en català. I després faig jocs de paraules en ràdios i en teles en català, en castellà i en anglès. Faig enigmes d'aquests que faig, també. I com, tant de bo es pogués fer en italià, també, i com més millor. Però jo penso que la tria d'una llengua literària t'enfoca cap a una banda. És a dir, pots estar amb el peu una a cada banda durant un temps, però has d'acabar triant. Doncs bé. Gràcies. Gràcies, Marius. Just per concloure aquesta trobada, et faig una... amb una resposta breu, a veure, quins consells donaries als meus alumnes si es trobessin un dia de Sant Jordi a Catalunya? Què haurien de fer i què no haurien de fer mai aquell dia? El primer consell seria dir-li que a través teu els hi passis el meu telèfon perquè jo els hi enviaria per WhatsApp els bars que han d'anar i els que no. Sant Jordi és una festa, una festassa. Com a espectadors, els teus alumnes, l'únic que haurien de fer és gaudir, passejar, badar, trepitjar la ciutat resseguint parades de llibres. És a dir, el mateix que farien un cap de setmana si vinguessin, però estirats per aquesta altra motivació. No han de fer, home, no han de fer. Evidentment hi ha llocs i hores, que això ja seria entrar al detall, que es massifica tot tant que més val anar al carrer del costat, no? Però jo, afortunadament, Marcos i Marcos i el Ramon Llull van arribar a un acord, o no sé com va anar, quan va sortir la traducció italiana, van convidar a l'últim Sant Jordi abans de la pandèmia a 8 periodistes italians, amb la cap de premsa de Marcos i Marcos, que van venir el dia abans a viure el Sant Jordi amb mi i amb l'Oriol, no? I jo els vaig endur ja la nit abans a les festes. Vam anar a sopar perquè ja hi ha festa. Els mitjans de comunicació fan festes que conviden a tot el món editorial. És a dir, hi ha una qüestió de gremi social celebratòria molt mediterrània, que això de la pandèmia ens ha deixat ara una mica veure com serà, però que és molt a la prèvia, diguem, força festiva de trobada, no? I de bon matí els hi vaig dir on podien anar i quina ruta podien fer. Ens van vindre a veure l'Oriol i a mi, que estàvem signant a no sé quina parada, però bàsicament el gran consell seria gaudir d'una festa que és per tothom, que no és, no està feta pel turisme només o no està feta només per als locals i dins de les cases qui tingui entrada. No, no, és al carrer. Això és molt gran. Que els llibres prenguin el carrer i les ganes de comprar flors i compartir-les amb la gent, amb els teus amics i llibres i també compartir-ho, és un fet totalment transversal i al costat de la parada de la indústria més potent, amb l'editorial més potent i la cua més gran i el pressupost més gran, hi ha un clochard, hi ha un poeta que s'autoedita els seus llibres i que aprofita aquell dia per anar allà i vendre els 4 exemplars. Vull dir, això també existeix. És prou gran com per tenir tot això, no? De manera que el consell que els daria és passegeu tant com pugueu. Enguany serà molt estrany perquè gairebé tot és amb cita prèvia, però ho podem fer. No serà un dia trist com l'any passat, però és estrany, no hi haurà aquesta aglomeració, hi ha punts més controlats, en fi, és la vida de postpandèmia que tots tenim, però que jo crec que de mica en mica potser haurà servit per racionalitzar una mica aquest impuls comercial que de vegades es desborda, que ho transforma tot en un circ, amb editorials que paguen actors per fer performances al mig i homes anunci i
Hosti, és una cosa que té un punt d'entranyable, però que havia arribat a extrems, que potser ara es moderaran, i per tant, un any boníssim, ja que aquest any encara no podem viatjar, us convido al 2022, al Sant Jordi, que l'Oriol i jo segur que estarem firmant ja la tercera novel·la de la sèrie Comas, i allà amb un Dry Martini. Ell sempre va a prendre un Dry Martini cada dia de Sant Jordi. I aquest any hi anirem, Oriol? Aquest any hi anirem també, perquè com que tenim menys pressió, ja no hi ha tant de cua, anirem a fer un Dry, però passejar i gaudir-ne. Moltes gràcies, Màrius. Doncs bé, el Dry Martini de Sant Jordi serà també una tradició que farem nostra d'aquí en endavant, doncs molt bé. Res, un aplaudiment virtual, no sé com dir això, per al Màrius, i moltíssimes gràcies i a l'Oriol també per la complicitat, per haver-nos acompanyat en aquesta trobada. Realment ha sigut un plaer immens i espero que us heu passat bé aquí amb nosaltres i els meus alumnes també, no? Espero que s'ho hagin passat bé, espero. No? Millor que les meves classes, segur, això sí, sense cap dubte. Doncs bé, amb els meus alumnes ens veurem el 3 de maig, perquè la propera setmana no hi haurà classes, doncs ens veurem el 3 de maig. I nosaltres ens quedem una mica més amb l'Anna Castanyer, no sé si l'Isabel si també vol quedar-se una mica més, l'Oriol i el Màrius, que ens saludem amb una mica més de calma. Doncs moltíssimes gràcies, nois i noies, per haver participat. Arrivederci. Adéu. Adéu. Adéu.